Senyor president de l'Institut, senyora presidenta de la secció, honorable directora general de Política Lingüística, bona tarda a tothom i ben trobats, que sembla que en una ocasió d'aquestes ve de gust de dir-ho. Normalment, les raons que ens convoquen a un acte obeeixen a un objectiu concret, encara que de vegades s'hi ajunten qüestions diferents, però que de fet són complementàries. Avui ens trobem en un cas d'aquests, perquè la circumstància que ens aplega ens porta a recapitular una etapa de 20 anys que ve marcada per dos fets que ens evoquen sensacions contràries, però que tenen un mateix origen. Un ens proporciona la satisfacció d'haver dut a terme un projecte llargament anhelat, l'edició de les obres completes de Pompeu Fabra. L'altre ens mena a la desolació d'haver-hi perdut a mig camí el company Joan Solà, que n'era un puntal essencial. Al moment d'arribar a la culminació d'aquestes obres completes, és oportú que ens parem a recordar les sensacions que en un sentit o altre hem viscut durant totes les dues dècades d'aquest procés. Una, il·lusionant, marcada per l'impuls de la inicialment quimèrica voluntat d'emprendre una obra com era la de recollir els textos fabrians diversos i dispersos de més de mig segle. I la segona, trista, condicionada inexorablement per l'absència del Joan i pel repte i el compromís consegüents de continuar l'obra per guardar-li la memòria. I justament ara que aquests índexs ja n'avalen la culminació, és quan és oportú de constatar i recordar la seva implicació en el projecte. Com en tot el que emprenia, així que es va sentir atret per la idea, ja no va parar d'avançar en la concepció d'allò que tot seguit vam coincidir a dir que havia de ser la veritable edició nacional de l'obra de Fabra i que, per tant, calia fer-la amb la màxima dignitat. Sempre vam ser conscients que la realització del propòsit seria complexa i que requeriria no solament l'adhesió, sinó la participació efectiva de les institucions. Val a dir, però, que allò en què nosaltres confiàvem de cor era el que anomenàvem factor Fabra, que és el que creiem que ens aniria obrint portes. En primer lloc, vam considerar que calia l'assentiment de l'Institut, que n'és el tenidor dels drets d'autor. I ja aquí vam trobar la màxima acollida per part dels successius presidents de la secció filològica, des de Joan Albert Argenter a Joan Martí Castell, Isidor Marí i Maria Teresa Cabré. Era important, millor dit bàsic, poder comptar també amb un suport institucional, tant per oficialitzar la idea com per començar a fer realitat el projecte, i en aquest sentit s'ha de deixar constància de l'acció decisiva del llavors director general de Política Lingüística, Lluís Jou, ara membre d'aquesta casa, que va concebre un pacte entre la Generalitat de Catalunya i el Govern de les Illes Balears que assegurava no tan sols l'inici, sinó la viabilitat. També vam obtenir la immediata i franca aprovació dels 5 nets de la família Fabra, ara, malauradament, només 4, que han continuat mostrant durant tots aquests anys la seva compliança i el seu agraïment per la iniciativa. Això va permetre establir contacte de bon començament amb la trentena d'especialistes que havien previst que hi podien participar i encomanar-los estudis adients per a cada branca lingüística. Tot i haver d'anar fent alguns retocs al pla previst, la nau havia agafat el rumb i més aviat ens va fer veure que ens havíem d'encarar amb una etapa que havia de ser essencial, però que no havíem inclòs en les nostres preocupacions inicials. Calia preveure'n l'edició. L'objectiu d'entrada tampoc no era fàcil i aquí Fabra també ens va obrir portes. D'entre les editorials temptejades va sorgir l'engrescadora proposta d'Enciclopèdia Catalana,
d'assumir el projecte amb la intenció d'atribuir-lo a la seva editorial Proa. Al cap de 15 anys de l'aparició del primer volum i amb l'últim a les mans, podem dir que la constància amb què Proa, tot i les circumstàncies de cada moment, ha anat fent front al ritme de publicació ha estat fonamental per aconseguir l'edició pulcra i homogènia que preteníem. Des de sempre vam tenir clar que l'obra hauria d'anar acompanyada d'uns índexs que en facilitessin la consulta. L'elaboració d'aquest inventari, tant per les característiques de l'obra com per motius diversos, tampoc no ha estat ràpida i s'ha fet esperar una mica. Però, en canvi, gràcies a les tecnologies que s'han anat implantant durant el cicle editorial, ara s'ha pogut dotar d'uns mitjans que el fan màximament àgil. El buidatge de les obres ha anat a càrrec d'un equip que ha dirigit Anna Pineda, la qual ha tingut cura de l'edició del volum, i de Lluís de Izaguirre, que n'ha estructurat la versió digitalitzada. Tot seguit, demanarem a ambdós que ens en donin detalls. Fins aquí, i aquesta és la part agradable, falaguera del per què som aquí. Però, com sabem bé, aquest procés ha estat mig partit pel fet lamentablement trist de la mort del Joan ara fa 10 anys. 10 anys que sembla que no hagin passat, perquè en la continuïtat que tots ens hem esforçat a mantenir ens fa l'efecte que sempre l'hem tingut al costat. El Joan, l'amic, va abocar des del primer moment tot el seu entusiasme a empènyer un projecte amb el qual vam coincidir a creure fermament, perquè Fabra s'ho mereixia i la llengua ens ho exigia. Sabíem que podia ser complicat, però vam partir de la base que si ens hi entestàvem, ens en sortiríem. Treballar amb ell era sempre enriquidor. Era com aprofundir en un exercici constant de rigor, d'esperit crític, d'autoexigència i de capacitat de treball. A l'hora de fer una feina era sempre generós, sempre passava al davant. La seva profunda devoció per la llengua, el seu innat arrelament a la terra i el seu insubornable sentiment patriòtic anaven sempre acompanyats, a més, d'un doll impagable d'humanitat. Quan el mal que se'l va endur ja el rosegava cruelment, jo no podré oblidar ni agrair mai prou l'esforç sobrehumà que va representar per a ell ser present a l'acte que em va ser dedicat el dia 9 de juny de 2010 en aquesta mateixa sala. Per a mi serà sempre un dels signes més colpidors d'amistat que es poden rebre. Avui som aquí per recordar-lo i per simbolitzar amb aquests índexs la vigència de la seva obra. Gràcies, Joan. Ens sentirem sempre amb tu. I ara ens plourà, tenint les col·laboracions que hem dit, demanem a Josep Lluc, director de Proa, que ens exposi l'experiència editorial que ha representat assumir aquestes obres completes. Autoritats, amics i amigues, avui celebrem que una empresa difícil, complexa i treballosa com les edicions, com l'edició de les obres completes de Pompeu Fabra, ha arribat a bon terme. S'han de saber celebrar les coses que van bé i que acaben bé. Pròpiament, com sabeu, els 9 volums es van completar el 2013, però ara fa uns quants mesos, gràcies a l'amable i necessària tenacitat del Jordi Mir, la col·lecció s'ha tancat amb el volum dels índexs. Jo no sé ben bé en quin moment en Jordi Mir i en Joan Solà es van plantejar el projecte de les obres completes de Fabra, però devia ser el 2004 quan van exposar-lo a Enciclopèdia Catalana i posteriorment ja
Edicions Pro, personalitzat en el director Isidor Cònsol, l'enyorat Cònsol, que van tomar el projecte, ho recordo, com un repte al qual calia donar resposta. Proa, l'editorial fundada l'any 1928 per Marcel·lí Antich i Josep Caral sota l'empara i la influència del mateix Fabra, no podia desentendre's d'aquesta obra. El compromís de Proa no va ser l'únic i aviat el nombre d'institucions i segells editorials implicats va ser significatiu. Amb l'Isidor vam fer la broma que amb tots els logotips de la contracoberta el llibre semblava un cotxe de Fórmula 1. El cas és que, excepte alguna institució, tothom hi va fer el seu paper. El material, els textos, eren tan diversos que es va haver de dissenyar una arquitectura tipogràfica que preveiés la jerarquització clara de tots aquells continguts i també una maquetació elegant i flexible que integrés els textos compostos per a l'ocasió amb la reproducció d'altres en facsímil. El disseny de Miquel Puig, que es va anar alterant a mesura que hi treballàvem, va ser un encert i la feina dels diversos redactors i correctors és digna d'agraïment per la dedicació i el rigor. Gràcies, doncs, a Cristina Sans, Jordi Rourera, Mercè Ubac i Adriana Plujà. Han estat anys de feina. El primer volum va aparèixer la primavera del 2005 i, segons les previsions optimistes d'en Solà i en Mir, l'any 2009 la col·lecció de 9 volums havia d'estar al carrer. Però el 2009 tot just es publicava el sisè, en quedaven 3 encara, que es van fer esperar 4 anys més. Badàvem? No, ningú no badava. Ningú no badava, però la feina era complexa. Cada especialista del món acadèmic demanava el seu temps, calia atendre les particularitats de cada volum, entomar imprevistos, desfent usos i de tant en tant rectificar bona part de la feina feta. És curiós, i m'agradaria recordar-ho, com la manera, com el perfil humà dels dos directors, tan complementari, solia facilitar la feina. Tinc un record emocionat d'en Joan Solà, ja malalt i sota tractaments mèdics agressius, baixant de la moto davant de l'editorial i fregant-se les mans amb un gest dinàmic i encoratjador. I en Jordi Mir, infatigable, amb una memòria prodigiosa. Estrafent, si em permeteu la frase de Josep Carner, diria: quan en Jordi Mir vol una cosa, fins i tot Déu la vol. I és així com les obres completes de Fabra han arribat a bon terme, perquè hi ha gent com en Mir i en Solà que fan que les coses passin, que els projectes vagin endavant i es concretin. Gràcies al compromís de tantes persones, avui podem celebrar que l'obra de Pompeu Fabra és a disposició del públic lector. Moltes gràcies a tots. Anna Pineda, que ha tingut cura dels índexs, ens farà saber tot el que hi podem trobar. Bé, bona tarda, autoritats i assistents. És un plaer ser avui aquí per presentar-vos aquest desè volum de les obres completes de Pompeu Fabra, que estic segura que estareu d'acord amb mi que és una culminació per la història de la nostra llengua i també, si m'ho permeteu, des del punt de vista personal, per mi també significa una certa culminació, un tancament de cercle, perquè vaig començar a estar implicada amb tot això, amb les obres completes de Pompeu Fabra, fa més de 10 anys, quan jo encara era estudiant del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, estudiant de Joan Solà, entre d'altres. I bé, en aquella època que jo tenia el goig, el privilegi de poder ser alumna de Joan Solà, amb aquella passió, aquella il·lusió amb què ens transmetia i ens feia descobrir les meravelles de la sintaxi de la nostra llengua, doncs en aquest context em va sorgir l'oportunitat de poder començar a col·laborar amb ell, de seguida també amb Jordi Mir. En aquell cas era per una tasca del volum 9 i després, amb el pas dels anys, doncs, vaig poder participar en aquest desè volum que avui us presentaré. Com veieu... no sé si es veu la presentació. Ah, d'acord. Doncs la presentació de... Perfecte. Doncs... Bueno, aquest volum que el volia agafar també per escenificar una mica la gestualitat de l'acte del moment. Doncs bé, aquest volum, com veieu, té dues parts principals, els índexs d'una banda i després una part més petita, que és les compleccions, addicions i esmenes. Començaré explicant-vos els índexs, que és el gruix principal del volum. Els índexs tenen aquesta estructura tripartita, índex de mots acceptables i inacceptables, índex de conceptes i índex de noms propis, que és la mateixa estructura tripartita dels índexs de les converses, que corresponen al volum 7.
És a dir, per fer els índexs del conjunt de l'obra vam partir del que ja estava fet pel volum 7, el de les converses filològiques. El que passa que, esclar, no és el mateix indexar un volum que indexar-ne 9, en aquest cas. Aleshores, a vegades algunes distincions massa minucioses es van haver de subsumir en d'altres de més generals, es va haver de reorganitzar alguna cosa, però en general l'estructura era la mateixa. Cal dir també que per fer els índexs s'han exclòs les pàgines, és a dir, s'han fet només les pàgines, perdó, s'han exclòs les pàgines corresponents a obres lexicogràfiques, és a dir, diccionaris, i també s'han exclòs les parts d'estudis preliminars fets per diversos col·laboradors i experts. Sabeu que les obres completes, doncs, hi ha la gramàtica, hi ha davant un estudi que presenta aquesta gramàtica, doncs això no s'ha indexat. Finalment, també, a manera de presentació, deixem-me que us digui que ha estat una tasca llarga, com ja us han fet saber, entretinguda i, sobretot, voldria destacar que col·laborativa. En aquest sentit, primer vull esmentar les tasques tècniques que van dur a terme en Lluís Eseguirre i l'Ester Pedreño, també les tasques d'assessorament de Mila Sagarra en tot aquest procés i, finalment, voldria esmentar Laura Ferrer, Mònica Montserrat i Eulàlia Salvat, que van dur a terme les tasques d'indexació juntament amb una servidora. És a dir, perquè us en feu una idea, si ara això és una mica el que hi ha al darrere d'això tan bonic, diguem. És a dir, ens vam dedicar a anar agafant cada una de les pàgines de les obres completes i, com podeu veure aquí, amb una sèrie de jocs de colors, codis i maneres de subratllar, anàvem creant els índexs. El color vermell era pels elements que havien d'anar a l'índex de noms propis, doncs, per exemple, Joan Coromines o Prada, o una obra com el Diccionari General o una institució com l'Institut. El color blau era per els elements que havien d'anar a l'índex de mots. Com podeu veure aquí, doncs, el subratllat normal darrere era pels mots que Fabra citava com a mots acceptables i el requadre pels mots que Fabra citava com a inacceptables, en aquest cas darrere acabat en va. I finalment amb el verd marcàvem el que havien de ser els conceptes, que llavors identificàvem al marge esquerre amb una sèrie de codis, doncs accent, accentuació, hel·lenismes, pronúncia, més avall AE, doncs alternances ortogràfiques AE, el que fos, tot aquest sistema que vam crear. També volia esmentar, després en Lluís us en parlarà més en detall, el portal Fabra, perquè podeu pensar, bé, ara ens presenten aquest volum en paper, però tenim aquesta eina digital tan magnífica, llavors quin sentit té? Doncs bé, és veritat que els índexs es van començar a gestar i a fer quan el portal Fabra encara no era una realitat, ni tan sols s'havia plantejat, però no per això perden el sentit els índexs que avui presentem, ben al contrari. De fet, els índexs són el complement ideal i necessari a l'eina digital, atès que només l'ull humà pot destriar una sèrie de coses. Per exemple, només l'ull humà pot destriar els usos metalingüístics d'un mot dels que no ho són. Ens pot interessar saber què deia Fabra sobre l'adverbi o preposició davant, però en canvi no ens interessa els casos en què Fabra diu davant de vocal s'escriu no sé què. Aquests dos usos són els que nosaltres hem pogut destriar i agrupar sota el concepte adverbi o preposició davant. També només l'ull humà pot determinar si Fabra esmenta un mot com a inacceptable o com a acceptable. És a dir, darrere d'aquests índexs hi ha una persona que s'ha llegit el fragment i ha determinat si Fabra comptava aquell mot com a acceptable o com a inacceptable. I finalment també, doncs, és l'ull humà el que veu si, per exemple, un mot com davant s'esmenta com a adverbi o com a preposició o bé s'esmenta des del punt de vista ortogràfic per comentar-ne l'ortografia, si és davant o davant. Si l'esmenta com a adverbi, llavors serà un concepte. Si l'esmenta per comentar-ne l'ortografia, el posarem a l'índex de mots, etc. Doncs bé, us volia presentar un breu tastet de l'índex de mots. Aquest índex inclou els mots els que al llarg de les obres completes, els mots als quals Fabra fa referència de manera explícita com a objecte d'estudi i de discussió. I normalment ja són mots que Fabra ja posava en cursiva per destacar-los. Hem de dir que no hem tingut en compte, a vegades Fabra sabeu que fa unes llargues llistes de mots per exemplificar un determinat fenomen. En aquest cas, aquests mots no els hem entrat. No sé, el diftong, tal, i una sèrie d'exemples del diftong.
aquí Fabra aquests mots no els hem entrat. Ara bé, a vegades després d'aquestes llargues llistes d'exemples, Fabra dona dos o tres mots que per alguna cosa són contraexemples o funcionen diferent o són interessants. Aquests sí que els hem entrat a l'índex de mots. I finalment hem de dir que s'han indexat fonamentalment mots del català, però a vegades si Fabra destacava com a importants o rellevants per entendre un fenomen, una etimologia grega o llatina, o bé mots equivalents en altres llengües, aleshores sí que s'han inclòs a l'índex de mots. Si anem un moment a la pantalla que tenia, us ensenyo breument quins tipus de mots estan indexats. Sempre hi ha la mateixa estructura, que és el número de volum i la pàgina, o bé, en el cas del volum de les converses, aquesta C indica que és la conversa, no pas la pàgina. I hi ha, doncs, d'una banda, en rodona, els mots que Fabra esmenta com acceptables, en cursiva, els mots que Fabra esmenta com a inacceptables. A vegades, la contraposició de mots, doncs, amagar versus escondir, aquest tipus de dicotomies, d'un mot acceptable i un d'inacceptable. També a vegades es dona el cas que mots que avui en dia ja sabem quina és la forma correcta de Marc, però aleshores Fabra encara no s'havia pronunciat i simplement els esmentava i comentava aquesta hesitació de l'ortografia, doncs en aquest cas hem entrat els tres mots perquè Fabra encara no havia determinat res pel que fa a l'ortografia. I finalment, aquí teniu un cas de remissió, és a dir, si algú està interessat en la preposició amb, no la trobarà a l'índex de mots. A l'índex de mots, aquesta persona li diran, bueno, ves a l'índex de conceptes, a l'apartat preposicions, que allà ja hi ha tots els esments de la preposició amb, una mica per eliminar duplicitats. Molt bé. Passem ara a fer breument un tastet també de l'índex de conceptes. L'índex de conceptes inclou els diversos conceptes de tipus gramatical, estilístic o sociolingüístic que s'esmenten al llarg de les obres de Fabra. També, com dèiem, s'han eliminat aquestes duplicacions innecessàries, com veiem l'exemple suara de la preposició amb. I, en canvi, a vegades sí que és veritat que és justificat que un mateix element sigui, per exemple, l'índex de mots, però també l'índex de conceptes. Per exemple, el cas de diftong. El cas de diftong és un concepte i com a tal està entrat, però també Fabra el tracta en altres apartats com a mot, des del punt de vista ortogràfic, si s'ha d'escriure diftong, diftonga, quina és la forma correcta. Doncs llavors, en aquest sentit, entra també com a mot, amb les pàgines corresponents en les quals es tracta d'una manera o de l'altra. L'índex de mots, com veieu, incorpora dos nivells, un de principal i un subnivell, per exemple, en el cas de complement, doncs complement agent, complement atribut, complement circumstancial, etc. Pel que fa a l'índex de noms propis, inclou els noms d'autors, obres, persones, publicacions, entitats o llocs citats explícitament al llarg de les obres de Fabra. Aquí tenim, per exemple, diversos casos de topònims, també noms propis. En aquest sentit, els noms que hi havia, discrepàncies ortogràfiques, els hem procurat homogeneïtzar tots sota la mateixa etiqueta. Tarradellas, per exemple, apareix escrit de maneres molt diferents, doncs ho hem homogeneïtzat tot. També, fins i tot, pseudònims, que s'han pogut identificar la majoria. També les obres sempre són entrades a partir de l'autor, d'acord? En aquest cas, el diccionari Guiló, doncs a partir de Guiló. I un cop presentats aquests tres índexs que formen el gruix del volum, us parlaré en un minutet d'aquesta segona part, que és molt més breu. La part de les compilacions, edicions i esmenes. Les compilacions inclouen, fonamentalment, 5 noves cartes de Pompeu Fabra que no havien estat recollides al volum de l'epistolari, el volum 8, com ara, per exemple, aquesta, de Fabra a Enric Roig i Carol. I inclouen també uns pocs textos més d'interès lingüístic i professional que no havien estat recollits al volum 9, com ara, per exemple, aquesta esmena de Pompeu Fabra a la comunicació que va fer Miquel Costa i Llobera al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana el 1906. Pel que fa a les edicions, hem de dir que aquesta part, les edicions i les esmenes també, han estat possibles gràcies a la feina col·laborativa inestimable de tants i tants col·laboradors que ens han fet notar coses que faltaven, coses que calia corregir i que amb molt de gust doncs, hem pogut anar introduint en aquesta darrera part del volum. Doncs bé, les edicions, es tracta d'informació nova que s'ha considerat rellevant, doncs sempre, si podem posar la presentació perquè es vegi una mica l'esquema amb què ho presentem, sempre indicant la localització i el que s'ha d'afegir. Per exemple, si ens fixem en la quarta línia, doncs a la pàgina 161, la carta 51, a la nota 5,
hem considerat rellevant afegir que el lector pot consultar aquest article dels marges de Lluís Marquet del juliol del 2020, perquè en tingueu un exemple. Pel que fa a les esmenes, s'han introduït també només les esmenes que s'han considerat rellevants, prescindint de les esmenes dels errors mecànics evidents, de negretes, cursives i aquestes coses, eren errors una miqueta més substancials, sovint fruit del fet de que eren picatges d'obres que es transcrivien, llavors això sempre és més subjecte a inadvertències o petits errors, alguns, per exemple, peculiaritat en comptes de peculiaritat, d'altres amb una mica més de substància, d'interpretació, no? Que abans s'havia pensat que havia de dir Londres, però per alguna s'arriba a la conclusió que allò havia de ser Viena, amb la informació més completa es justifica i es canvia. Aquest és una mica el funcionament de les esmenes que hem fet servir. Molt puntualment s'han introduït també algunes esmenes de pàgina sencera, és a dir, pàgines que falten o que s'han de substituir per altres. És molt puntual això. Aquí en teniu un exemple. La pàgina 458 ha de ser substituïda per aquesta. I aquí la teniu. I bé, si tornem a l'índex, deixeu-me que us digui que aquests apartats d'edicions i esmenes corresponen majoritàriament als volums 6, 7, 8 i 9, que són els que contenen una gran quantitat de textos que s'han transcrit, mentre que els altres corresponen fonamentalment a facsímils reproduïts, que sempre són menys subjectes a inadvertències. I per acabar, volia remarcar que amb tot això que us he explicat forma aquestes 436 pàgines que avui us presentem. Moltes gràcies. Lluís d'Izaguirre, que n'ha concebut la digitalització i la creació del cercador, ens revelarà el secret de com treure'n tot el suc. Començaré per dir-vos que estic convençut que el Joan Solà hauria xalat moltíssim amb això que ara us ensenyaré, també amb la primera versió, que era més limitada, i que segurament m'hauria tornat a recordar que sóc molt afortunat de no haver nascut a l'edat mitjana, perquè m'haurien cremat per bruixot, com em deia ell quan aconseguíem que alguna cosa funcionés. Sobretot recordo que va patir molt amb la biobibliografia de filologia catalana. Bé, aviam, això no és meu, per tant surto d'aquí i representa que ho tinc aquí. Molt bé. Bé, hauria hagut de dir d'entrada, autoritats, i moltes gràcies per convidar-me. Sou una mica cruels, perquè jo podria parlar 3 hores seguides de tot això, i només m'heu donat 8 minuts que intentaré complir. Va, llavors, sí. Us parlaré bàsicament de les novetats que hi ha a la versió 2.0 i ho intentaré exemplificar mostrant-ho. Són novetats que bàsicament venen de problemes que es van posar en evidència quan vam presentar la primera. Crec que vam ser els últims d'afegir-nos al carro de tenir coses preparades per l'any 2018 i vam anar una mica justos de temps. Llavors, un cop presentat el producte, es van posar en evidència que ens hauria agradat tenir aquesta modalitat de cerca o que quan cerquem això no ho trobem perquè passa el que sigui. Ho estic dient en plural perquè aquesta feina l'hem fet a 4 mans amb l'Ester Pedreño, sobretot, i a més a més amb els consells i les crítiques de molta gent. Per tant, ara us parlaré de canvis que hi ha hagut a la interfície, millores en la resposta i d'un nou tipus de cerca. Pel que fa als canvis a la interfície, tenim... perdó, jo em pensava que ho estàveu veient, això. Tenim millores explícites, millores en el sentit que s'han fet explícites les opcions, perdó, que hem integrat informació per trobar-la més fàcilment, que hi ha unes ajudes directes i que, a més, la interfície s'ha fet multilingüe. D'entrada, l'estètica, més o menys, segueix sent la mateixa, però ara tenim aquí visibles més coses i algunes, de fet, les recordaré després. Tenim 2 botons que ens permeten a dalt accedir a ajuda i a, per exemple, a saber per què determinades obres no estan incloses o no les trobes a la llista d'obres disponibles. Opcions que hi eren, de les 4 opcions de cerca, 3 ja hi eren, però
si no s'havia assistit a alguna presentació del producte, doncs la gent s'hi perdia, i aquest feedback és el que ens va portar a la necessitat de fer-les explícites. Per una altra banda, cada vegada que volies fer un conjunt de cerques a partir d'haver filtrat un grup d'obres, cada vegada havies de tornar a dir les obres. Era una cosa enfarfegadora. I per tant, ara hem fet que la tria sigui persistent. Mentre tu no diguis que vols fer una tria nova, cada cerca que fas es fa sobre la que tenies. I això, i a la dreta veiem que hi ha unes ajudes. I a més, doncs ens ha semblat que podia ser interessant atraure l'interès d'investigadors que probablement es poden enfrontar amb els textos de Fabra i entendre'ls, però que si la interfície per fer la cerca la tenen en anglès, potser serà més fàcil que se sentin motivats a visitar-ho. Pel que fa a la resposta, les millores són això que ja he dit abans, que recordava la selecció. En el seu moment, una mica per inèrcia, perquè ho fem en molts projectes, vam decidir excloure els gramemes. Si us mireu el diccionari de freqüències d'aquesta casa, veureu que hi ha 100 paraules que acaparen gairebé el 60% de les ocurrències, els articles, les preposicions. Però un cop posada l'eina a disposició de la comunitat, ens van arribar peticions de dir, escolta, és que estic buscant això i no ho puc trobar. O és que les preposicions les hem tret, perquè és que si no t'aclaparaven. Oh, però és que jo volia buscar usos de Fabra de per seguit d'infinitiu. Ah, doncs mira, això t'ho hem tret. Ara ja no, ara hi són, excepte potser aquestes paraules tan extremament freqüents com serien els articles. I finalment, i això també va ser una cosa que ens va venir dels usuaris, la necessitat... jo vaig pensant que ho veieu... si jo busco despres al DIEC, el DIEC no em diu no ho tinc. Em diu, home, ben bé això que em demanes no ho tinc, però tinc dues coses semblants, després i després. I si clic, i d'entrada t'ensenyo la primera, però si cliques a sota pots veure l'altra. Això que fa el DIEC, els usuaris ho tenen assumit com a normal, i en canvi no passava en el cercador. Tu buscaves despres i potser no obtenia res. Bé, el que ara tenim, doncs, és que a la manera del DIEC, si tu li demanes que vols trobar més i li diguis com li diguis, pel que fa als accents, et diu, en aquest cas estem fent una cerca restringida a una obra perquè ens hi capigués els resultats, perquè a vegades els resultats aquests són centenars de pàgines. I ens diu, doncs mira, la variant més, sense accent, l'he trobada a la pàgina 88, etc. La variant més amb accent obert no l'he trobada en la selecció que tu has fet. I finalment la variant més amb accent l'he trobada en aquestes altres obres. I en concret el fet que de les tres variants una estigui de color verd vol dir que és la que ha demanat l'usuari. O sigui que tu m'has demanat exactament més sense accent. Això ha implicat un esforç important, però creiem que farà que la gent s'hi trobi molt més confortable. Finalment, l'última novetat és que es va trobar a faltar la primera generació del producte poder buscar concurrències o collocations. Tu pots demanar-li que t'ensenyi totes les pàgines on hi ha verb pronominal, però entès com una cerca de tipus AND, de tipus I. Per tant, el que ens diu és que a 8 obres, ho tenim aquí baix, això atenuat, però hi és, a 8 obres ha trobat pàgines on hi ha verb i pronominal, i no forçosament en aquest ordre. Les dues hi són. Clar, la novetat és que ara li puc dir, no, és que només m'interessen si van junts, si van l'un darrere de l'altre. Llavors, en aquest cas, em diu, doncs mira, ho he trobat a 4 obres en aquestes 5 pàgines. Bé, dit això, he arribat una mica a correcuita al final del capítol i ara seria el moment de, se suposa que ho tinc aquí, si entreu a la interfície en anglès, que se suposa que hi arribareu si el vostre navegador no té inclòs el català entre les llengües per navegar, llavors us ofereix un menú perquè trieu si voleu navegar amb la versió en català o en anglès. Ho hem volgut ensenyar aquí, però m'han estat ajudant els tècnics, i resulta que tots els navegadors aquí tenen el català i, a més, hem volgut treure'l i no ens ha deixat. Bé,
En tot cas, doncs, si jo aquí li demano ara, per exemple, això, que avui, per exemple, aquesta xarxa nova, dos mots consecutius, com pugui ser verbs pronominals, i ho demano en el conjunt de les obres, són 6.000 pàgines, veureu que el resultat, no és perquè estiguem aquí, a casa vostra hauria trigat el mateix, vull dir que s'ha hagut de fer un treball previ d'indexació, però s'ha aconseguit que la resposta sigui molt, molt competitiva. Ara ho estic ensenyant en anglès, però en realitat, de fet, crec que seria més pertinent que ho ensenyés en català i pugueu veure això, per exemple, que hi ha ara una ajuda incorporada que no existia en la primera versió i que ens ajuda a saber-nos moure per les diferents opcions de cerca, de filtratge, etc. Hi ha, això m'ha obert amb una altra pestanya, hi ha una explicació sobre quines obres s'han digitalitzat i quines no, perquè l'usuari sàpiga què pot esperar, i bé, això no cal dir, o bé, pels que no ho sapigueu, en realitat quan jo aquí cerco doncs això, nom, i obtinc uns determinats resultats, evidentment cada número de pàgina em permet recuperar la pàgina sencera i també cada nom d'obra em permet recuperar l'obra sencera. És a dir, que aquí ho tenim tot. I en algun cas, les limitacions que no hem pogut domesticar, diguem-ne, amb el cercador, les completem amb aquesta eina. És a dir, que jo aquí ara, utilitzant les opcions que em dona el navegador de PDFs, jo puc fer cerques que potser no podria fer amb l'eina. Fins aquí, el capítol d'avui era presentar-vos tot això, i en el proper capítol us explicarem les millores i les opcions que ens agradarà afegir a la propera versió si els calés i l'autoritat ho permeten. Moltes gràcies. Neus Noguer, deixeble dilecte de Joan Solà i coneixedora rellevant de la seva obra, ens parlarà sobre quan Solà discrepava de Fabra. Bona tarda a tothom, autoritats, Adelaida, públic que sou aquí i que ens veieu des d'una miqueta més lluny, que us heu interessat per aquest acte. Moltes gràcies per ser aquí. Vull començar agraint a la secció filològica i a la seva presidenta que m'hagin donat l'oportunitat de participar en aquest acte i, a més, d'haver-me suggerit aquest tema. No m'hauria imaginat mai afrontar l'obra de Fabra i l'obra de Joan Solà des d'aquest punt de vista, i la veritat és que ha estat apassionant. Tinc molt poquet temps, no m'entretindré gaire amb introduccions, però bé, penso que he intentat fer una miqueta de selecció d'aquesta perspectiva crítica que tenia Joan Solà sobre tot i també sobre l'obra de Fabra. Per fer-ho, sobretot, m'he basat en tres textos de Joan Solà. El primer és el text escrit del discurs que va fer en l'acte d'inauguració del curs 1982-83 a la Universitat de Barcelona, que es va publicar posteriorment. El segon és el llibre L'obra de Pompeu Fabra. Veieu que entremig us he posat Mila Segarra, és molt bonic perquè en el text de la presentació de curs Solà es lamenta de la falta d'estudis sobre l'obra de Joan Solà. Entremig, Mila Segarra va publicar els seus estudis sobre ortografia i gramàtica normatives, i l'any 1987, dos anys més tard, Joan Solà en el seu llibre ja incorpora observacions de Mila Segarra i, per tant, diguem que ja no es pot queixar tant de la falta d'estudis. La tercera obra que us he marcat en negreta a la presentació és un capítol del llibre Lingüística i normativa que es va publicar l'any 1990, però que recull aquest capítol una comunicació de Joan Solà en un congrés de lingüística romànica de l'any 1968. L'he triat perquè tracta dos aspectes d'ortografia que m'ha semblat interessant de veure i també perquè il·lustra com era el Joan Solà de 28 anys, diguem, que havia estudiat filologia clàssica, que havia tot just començat a endinsar-se en la lingüística catalana i que ja aprofundia
com veurem, en aquesta mirada crítica sobre la lingüística, la gramàtica i la normativa. També vull recordar algun dels criteris que Joan Solà, en la seva última lliçó, presentava com els que creia que s'havien d'aplicar en l'actualització de la sintaxi catalana i dels que va presentar, que teniu resumits en aquesta pantalla, en vull destacar dos. Un que ell va anomenar ser realistes, acceptar certs fets de llengua. Crec que això ell ho va anar tenint present al llarg de tota la seva vida i efectivament ho va recollir també en aquesta última lliçó. I encara més, el criteri de treballar especialment per les generacions que pugen. Ell deia, desenvolupant aquesta idea, que la sintaxi normativa havia de ser al màxim de clara i raonable. Com veurem de seguida, la preocupació per l'ensenyament de la llengua i l'aplicació de la normativa, Joan Solà la va tenir sempre present i jo diria que és un dels punts fonamentals que segueixen totes aquestes visions crítiques sobre la normativa que mirarem de presentar tot seguit. Si us heu fixat, en el títol d'aquesta breu conferència hi havia unes cometes, que discrepava, estava entre cometes, i també espero que al llarg d'aquesta breu presentació quedi clar per què hi he posat aquestes cometes, en quin grau realment Solà discrepava de Fabra. Joan Solà ens explica que a l'hora d'establir la normativa fundacional, Fabra va haver de tenir en compte diversos factors. Factors, criteris, igual que els seus que acabo de presentar, factors, criteris, condicionaments que hi havia en el context en què Fabra treballava. Primer, va tenir en compte el parlar barceloní contemporani, les altres parles del domini lingüístic, la llengua antiga, la llengua escrita d'aleshores, que diu Solà era poc controlada i poc coherent. L'allau, cito ara literalment, ja veureu que faré parlar molt a Joan Solà mateix, l'allau de gramàtics i altres persones que opinaven i dictaminaven sobre la llengua sense tenir en general cap formació lingüística i per contra amb una gran dosi de subjectivisme i d'ingènua imaginació per formular lleis sobre l'evolució del llenguatge. M'ha agradat posar-ho i desenvolupar tot aquest fragment, perquè en l'època de Fabra, fa 100 anys, Twitter no existia, però en canvi ja veieu que de coses d'aquesta mena ja sí que ja n'hi havia. En sisè lloc, la tradició gramatical escolar de l'època, que arrossegava paradigmes llatins, omplia els manuals de definicions, classificacions més pròpies d'un tractat de gramàtica general que no pas d'un mètode d'ensenyança d'una llengua, Solà es mostra preocupat per l'ensenyança de la llengua, efectivament, les altres llengües de cultura i, finalment, la concepció logicista dels fets de llengua, aspecte singularitzable en la tradició gramatical abans esmentada, que, diu Solà, representava una temptació perillosa enfront de la doctrina estructural o funcional que ha de guiar les descripcions lingüístiques. Aquí podríem... ens podria semblar que hi ha una certa discrepància entre visions, jo diria que també ho podem veure d'una altra manera, hi ha un cert pas del temps, i que la doctrina estructural o funcional en l'època de Joan Solà estava molt més present en els estudis lingüístics que no pas en l'època de Fabra. Insistint en això, diu Solà, una característica de Fabra és una forta pressió del pensament lògico-matemàtic, de la voluntat de deixar a la llengua tan poques ambigüitats com fos possible. Tot i que, diu Solà, l'ambigüitat és un fenomen tan intrínsec a les llengües que els intents massa radicals de combatre-la són perfectament inútils. Aquest perfectament inútils que és tan estil Joan Solà. Molt bé, presentats aquests factors contextuals, que veurem que hi farem alguna altra referència al llarg d'aquesta presentació, he fet una petita tria de fenòmens per veure què en diu Joan Solà. N'hi ha dos d'ortografia, els diacrítics i l'apòstrof, i tres de sintaxi, les preposicions per i per a, els pronoms febles i les oracions subordinades de relatiu.
Què diu Joan Solà a l'obra de Pompeu Fabra sobre els diacrítics? Diu: un detall discutible fou la proliferació d'accents especials per diferenciar homònims. A part que en la immensa majoria dels casos el context fa necessari el remei, la llista de casos no és mai exhaustiva en la pràctica. En aquest punt, diu Solà, Fabra segurament es va deixar influir per la rutina del castellà, que també diferenciava homònims. Em sembla que aquest és un dels punts de la nostra ortografia que valdria la pena simplificar, ara sabem que ja ho hem fet, i que l'operació es podria fer sense gaires dificultats. Es mira els 90 accents diacrítics que té i diu que, tot i que no els presenta d'un en un, serà útil de fer alguna reflexió general sobre aquesta qüestió d'acord amb la visió funcional i moderna dels fets lingüístics, oposada a la clàssica, que era més aviat morfològica. Aquesta visió, diu, és més econòmica i, a fi de comptes, més pedagògica. Ell insisteix, i jo també, en l'aspecte pedagògic. L'ús de l'accent diacrític suposa... Això era l'any 1968, us ho recordo, era la comunicació que us deia. Suposa les condicions següents: que la paraula afectada tingui algun homògraf, que formin part d'una mateixa categoria sintàctica o fàcilment, és a dir, que siguin fàcilment intercanviables en una frase, que en un percentatge notable de casos el context no permeti entendre el sentit almenys amb una rapidesa suficient, que siguin paraules d'ús freqüent, i llavors s'atura i diu: però resulta que de les 90 paraules n'hi ha 17 que no són homògrafs, sinó compostos derivats, formes flexionals. Que la majoria d'aquests homògrafs, perdoneu, no es poden confondre en un text perquè pertanyen a categories diferents, pèl, pol, o bé perquè apareixen en llocs diferents de la frase, vos, bus. N'hi ha unes 15, diu, que són d'un àmbit molt especialitzat i pràcticament paraules desconegudes. Molt bé, aquí Solà, efectivament, podríem dir que sembla que discrepa de Fabra. Si anem a les obres completes de Fabra, que avui commemorem, que s'hagi pogut concloure aquesta edició, si consultem les obres completes, veiem que van passar coses. Que l'any 1911, mentre es preparaven les normes ortogràfiques, la secció filològica va decidir que s'havia de fer una llista completa de les paraules en què calia accent diacrític i que s'accentuarien mentrestant els que fossin necessaris. A les normes ortogràfiques hi diu que s'han d'accentuar els dos membres de la parella. I en el diccionari ortogràfic del 1917 ja trobem, diguem, la versió més semblant a la que hem conegut fins fa molt poc d'aquesta excepció en l'accentuació, que només se n'ha d'accentuar una i per tant ja no hi ha aquest desig d'accentuar els dos membres de cada parella. Sembla que Fabra no era partidari de tants accents diacrítics i sembla també que en el diccionari ortogràfic hi trobem, diguem, una versió de la norma més acostada al que era la voluntat de Fabra. Sobre l'apòstrof, Joan Solà, aquí és una mica radical, diu: en l'apostrofació està poc justificada l'excepció la asimetria, que ara també hem suprimit, i no n'està gens la de l'article i el pronom la de banda i o u àtones. Pel que fa al primer cas, diu: el legislador no ha vist que si la raó fos vàlida tampoc no s'hauria de posar apòstrof a la preposició en les mateixes condicions. I a més resulta que en català l'articulació és la mateixa amb o sense apòstrof, deia Joan Solà. En aquest cas, diu, es podria pensar que tot això i molts altres detalls no mereixen l'atenció que hi dediquem, però els qui treballen en l'ensenyament de la llengua saben que aquí hi ha un obstacle psicològic important pels alumnes. És una llàstima que un dels punts més fàcils i harmoniosos de la nostra ortografia estigui trufat de foteses d'aquesta mena. Quin era en aquest cas el context que efectivament podem trobar consultant les obres completes? Veiem que l'any 1913, a les normes ortogràfiques, no es va parlar d'això. Mila Segarra, en l'estudi preliminar d'aquesta part del volum, de la part d'ortografia, diu que es devia suprimir per l'oposició dels sectors tradicionals a l'elisió de la vocal de l'article femení i de la preposició. És a dir, que hi havia... Ara tot ho veiem com si tot hagués estat com és ara i com ho hem vist nosaltres, però
cent ni tants anys enrere hi havia sectors que consideraven que no s'havia d'apostrofar mai ni l'article femení ni la preposició. En el diccionari ortogràfic també sembla que Fabra va aconseguir una norma més semblant a la que ja tenim, dues opcions, preferible no apostrofar, i a partir de la gramàtica del 1918 ja tenim la normativa que coneixem i que trobem també després a la gramàtica pòstuma. Per tant, també en aquest cas, Fabra va haver de negociar, per entendre'ns, els criteris ortogràfics amb la secció filològica i amb aquest context a què feia referència Solà i que he comentat al començament. Sobre sintaxi, segurament la discrepància més important per l'ús públic escrit de la llengua que hi va haver entre Fabra o entre Joan Solà i Fabra, o en què Solà va ser més crític, segurament va ser la qüestió de les preposicions per i per a. És un tema que tothom coneix i no m'hi entretindré gens. Sabem que Solà va seguir Coromines en aquesta qüestió i va portar més enllà la seva anàlisi, que va dir que no es basava en, que la normativa no es basava en la llengua clàssica, que el concepte d'acció voluntària no era aplicable a verbs sinó a predicats, que hi havia excepcions que eren discutibles, allò de verbs que són d'acció voluntària però es comporten com si no ho fossin, que era difícil aplicar la noció de dependència i que fins i tot en els, entre els experts també hi havia un ús vacil·lant. Com tots sabem, això va desembocar en una proposta alternativa que no era normativa, hi havia la norma Fabra i la proposta de Coromines Solà d'ús d'aquestes dues preposicions. Sobre pronoms febles, aquí el que vèiem abans de la lògica aplicada a la gramàtica surt una miqueta. Diu Joan Solà, pel que fa als pronoms febles, el malson més punyent de mestres i alumnes de català, el sistema normatiu vigent és un híbrid de formes vives del País Valencià, formes vives de la resta del domini i formes convencionals. Aquest és el preu que es pagà pel fet de no voler admetre, per exemple, que el zi representés set combinacions de pronoms semànticament diferents. Fabra, diu en un altre punt, hagué de confegir un sistema híbrid que, en paraules de Segarra, desencadenà les conseqüències que desencadenen tots els sistemes elaborats amb elements de sistemes diversos, rebuig per part dels parlants, dificultats d'aprenentatge i, per tant, d'aplicació no només a la llengua parlada, sinó àdhuc a l'escrita. Aquí Solà cita Segarra, com us deia. I, finalment, he deixat pel final l'exemple o el cas de les oracions subordinades de relatiu, perquè em sembla que és el que potser il·lustra d'una manera més clara i ràpida la visió que tenia Solà d'un cas concret i en general de la normativa de Fabra i també de la influència del context, de l'entorn, en les decisions que Fabra prenia. Recordem que Joan Solà era l'autor del capítol sobre subordinades de relatiu a la gramàtica del català contemporani. Alguna de les idees que trobem aquí també les trobem en aquest capítol. Diu Solà, per un gramàtic del segle XIX era inacceptable que cada forma de relatiu no tingués la funció i la forma específiques que la tradició llatinitzant li atribuïa. Però ara, en el moment de formular la normativa, no es tractava solament de posar fre a les solucions de la llengua parlada, normalment considerades vulgars. Es tractava també de no singularitzar-se dins la comunitat de llengües cultes europees que aguantaven fèrriament, també amb prou feines i fatigues, el sistema llatinitzant. Realment era més còmode seguir aquesta tradició que no pas haver-se d'enfrontar amb la tasca de descriure el sistema del relatiu de la llengua parlada i elevar-lo a la categoria de la llengua escrita. Però en un moment que la nostra llengua escrita presentava precisament en aquest punt qui sap les defectuositats i que disposàvem d'un home excepcional per introduir a la llengua qualsevol tipus de millora, no podem deixar de lamentar la pèrdua d'una ocasió irrecuperable, jo penso que no és irrecuperable, però una ocasió, com a mínim, d'aproximar per sempre el català escrit al parlat en un punt tan crucial de la gramàtica. Fins aquí Solà es lamenta.
Però diu, si no volem ser injustos amb aquest home, no perdem de vista, tanmateix, els condicionaments generals a què estava sotmès, enamorats al principi d'aquest Parlament, el de Solà i el meu. Vull dir que, si hagués passat per la ment de Fabra de rescatar per a la llengua escrita el relatiu parlat, a molts escriptors i teoritzadors potser se'ls hauria fet massa costa amunt d'acceptar un canvi tan radical. De la mateixa manera que, com tots sabem, no pogueren suportar l'eliminació de les hacs de la nostra ortografia. Em sembla que aquest exemple del relatiu il·lustra molt bé les cometes de la meva, les cometes que he posat a la paraula discrepava en el títol d'aquesta presentació. Per anar acabant, crec que queda clar que Joan Solà va creure sempre, al principi de la seva carrera acadèmica i al final, n'hem vist exemples dels dos moments, per tant, al llarg de tota la seva carrera, que la normativa ha de ser clara i fàcil d'aplicar. Creia que s'havien de limitar les excepcions, ho hem vist amb els diacrítics i amb l'apòstrof. Donava molta importància a la perspectiva funcional per sobre de la lògica, el que deia sobre les ambigüitats, i destacaria, donava molta importància al component pedagògic. Creia que la normativa s'havia de poder explicar bé i s'havia de poder aplicar bé. I al darrere, de bona part dels seus comentaris i de la seva valoració de la normativa, crec que hi havia aquesta valoració forta del component pedagògic. I acabaré de la mateixa manera, però adaptant-ho per poder-me referir no només a Fabra, sinó també a Joan Solà, amb el fragment en què Solà acabava el discurs d'aquella presentació, d'aquella inauguració de curs, d'on he extret bona part dels fragments que he citat. Diu Solà, senyors, amb el que he dit sobre l'obra de Pompeu Fabra només he pretès estimular aquest respectable auditori universitari, o no universitari, auditori, a dur a terme l'estudi que es mereix un dels homes més grans i més eficaços que ha tingut mai el nostre país. Hem començat aquest estudi. En aquell moment ell deia que no se n'havia fet, justament els estudis que precedeixen els diversos volums de l'obra completa de Fabra formen part de l'estudi que tenim, entre molts altres, actualment sobre l'obra de Fabra. A nosaltres ens correspon, com diria ell mateix Fabra i com diu també Joan Solà, de ser els dignes continuadors de la seva obra admirable, de la de tots dos, per mereixer l'agraïment dels qui vindran darrere nostra. La figura i l'obra de Pompeu Fabra i la de Joan Solà són un exemple que la petita pàtria catalana pot oferir ben orgullosa al món i en particular a les altres petites pàtries que malden per sobreviure amb dignitat en aquesta, avui més que mai, dura i dramàtica lluita de llengües, de cultures i de pobles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Neus, per la teva magnífica exposició de la relació entre dues persones que estimem tant com són Joan Solà i Pompeu Fabra, sempre constructiva. I fins aquí aquesta part de l'acte. Demanem a les autoritats si el volen cloure, ens sentiríem molt honorats. Molt bé. Serem aquesta segona part. Gràcies per seguir tots vostès i especialment a la presidenta de la secció filològica i la directora general de Política Lingüística. Penso que és Maria Teresa Cabré que té la paraula en primer lloc. Endavant. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies a tots els que heu vingut en aquest acte de commemoració doble, per dir-ho d'alguna manera, d'una banda de presentació de la finalització d'aquesta magna obra lingüística, les obres completes de Pompeu Fabra amb el desè volum, el volum d'índex, i a més en aquesta sessió en què, a més de la presentació del cercador del portal Pompeu Fabra, volíem fer un homenatge de record de Joan Solà que havíem d'haver fet l'any anterior, coincidint amb el desè aniversari realment de la seva desaparició, de la seva defunció, però amb el desconcert de la pandèmia no vam voler fer-lo i tampoc no volíem que fos un acte simplement virtual. Ens agradava que fos un acte presencial i així ho hem pogut fer avui,
Per nosaltres és una ocasió única de tornar-nos una altra vegada, de veure'ns les cares, de poder acollir l'Adelaida en aquest record de 10 anys, perquè li quedi constància que els companys de la secció filològica es recordem d'en Joan Solà i que els que vam compartir amb ell el Departament de Filologia Catalana encara recordem moltes de les anècdotes que ens van unir durant tots aquests anys i que els membres de la secció filològica, alguns que han desaparegut aquest any, com Germà Colón, per exemple, el qual encara no hem pogut recordar precisament per efecte de la pandèmia, doncs a poc anirem recuperant aquesta memòria en aquests actes mixtos, en aquests actes en què hi ha públic i també hi ha persones que ho segueixen de manera virtual. Per la secció filològica, com he dit abans, tot i que la responsabilitat de les obres completes no ha estat de la secció filològica, sinó de l'Institut d'Estudis Catalans en el seu conjunt, està molt contenta precisament que hàgim arribat al final i que hàgim pogut posar una petita engruna d'empenta en la realització d'aquests índexs que han trigat més temps del que en principi havíem previst i per moltes raons, perquè era una mica desconcertant quan vam començar, com sap molt bé en Jordi Mir, desconcertant perquè s'havien anat acumulant informacions sobre els índexs però no van poder ser aprofitades, per tant es va haver de començar de vell nou l'elaboració d'uns índexs i vam pensar que la millor manera era comptar amb la tecnologia o amb els suports tecnològics que teníem al nostre abast. Aquesta és la raó per la qual vam demanar ajuda a Lluís d'Eixaguirre, que sempre ha estat un col·laborador immediat de l'Institut d'Estudis Catalans, com ha mostrat en altres coses, i que realment va començar a posar en solfa tot el procés, un procés que a la llarga ha tingut també molts components humans, molt component humà, una bona part de component humà, i que finalment ha reeixit en aquest desè volum, perquè no podíem tenir una obra completa tan nombrosa com la de Fabra al carrer sense uns índexs per poder-hi accedir. Cert és que, com ha explicat molt bé Lluís d'Eixaguirre, en aquest ínterim, ho ha explicat Anna Pineda, perdona, Anna Pineda, en aquest ínterim, en aquest període, des de la publicació del darrer volum previ al dels índexs de l'obra de Pompeu Fabra, es va poder digitalitzar, gràcies a l'ajut que vam rebre de la Direcció General de Política Lingüística i de la Conselleria de Cultura, es va poder fer el portal Pompeu Fabra, en què figuraven les obres digitalitzades de Fabra, que ens permet d'entrar-hi primer d'una manera rudimentària i avui, com ens ha explicat Lluís d'Eixaguirre, d'una manera molt més refinada. És veritat, però és evident que el portal ens permet entrar en l'obra de Fabra i, en canvi, les obres completes de Fabra no només ens permeten entrar en l'obra de Fabra, sinó que ens permeten també conèixer quina és l'opinió dels experts de més rellevància en cada una de les temàtiques, dels vessants de què Fabra va tractar en les seves obres, que constitueixen o que configuren la riquesa d'aquestes obres completes. Joan Solà, com tots sabem, era un home tossut. Jordi Mir també és un home tossut. També tots ho sabem, i persistent. I quan, no sé, ho heu dit, quan en Jordi Mir posa la banya en un tema, ell no para. Ell posa la banya i aleshores segueix, continua, fins que arriba finalment a l'objectiu final. Jo, efectivament, voldria dir que si aquest volum avui el tenim a les mans, és per aquesta tossuderia i persistència de Jordi Mir, que no ha parat de la mateixa manera que ara té entre cella i cella i no podrà parar, i ens farà moure'ns a tots, perquè ja n'hem parlat amb el president i també amb la directora general de Política Lingüística, que l'obra completa de Pompeu Fabra, editada per Proa, sigui en totes les biblioteques importants comarcals del nostre país i en tots els organismes que de vegades ni l'han començada i d'altres vegades la tenen incompleta. Per tant, queden les nostres mans d'ocupar-nos d'això, Jordi. És una promesa i ja saps que la tirarem endavant perquè hem pres aquest acord amb tu.
En Joan Solà, deia jo, també era un home molt tossut, molt tossut. I aquesta tossuderia de Joan Solà el feia especialment, almenys a la meva manera d'entendre, apreciable per la manera com s'enfrontava a les coses. Sempre volia, sempre desarticulava les coses, és a dir, quan veia un fenomen una mica complex o que no acabava d'agradar-la, el desarticulava, el desfeia, és com si fos una joguina que s'hagués d'arreglar i aleshores el desfeia en peces. Peces que de vegades ell mateix es trobava en un atzucac que no sabia muntar, però que moltes altres vegades hi buscaven un lloc en un altre perquè l'ajudessin a tornar-les a muntar. Però moltes altres vegades sí que aconseguia muntar-lo. I aquest era el Joan Solà. Jo dic que la persona, això sempre li vaig dir, la persona que més coneixia el que eren les desarticulacions de la llengua normativa. Tenia un olfacte finíssim per veure allò que no funcionava, allò que es deia i no funcionava. Amb ell no el convencia, i com que no el convencia, hi havia de trobar una raó. Joan Solà va ser un col·lega nostre a la Universitat de Barcelona des que es va muntar el Departament de Filologia, bé, en el cas meu, de llengua, de Filologia Catalana, no de Llengua Catalana de la Universitat, quan el doctor Badia va passar a encapçalar-lo, i on vam confluir persones que venien del Departament de Filologia Catalana, que era de Literatura i que dirigia Antoni Comas, i persones que veníem del Departament de Filologia Hispànica, que aleshores dirigia el doctor Badia. Vam ser col·legues, doncs, molts anys. I a la secció filològica en vam ser menys. Malauradament, Solà va entrar una mica tardivament a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Segur que hi havia d'haver entrat molt abans, perquè era, com he dit abans, el coneixedor més gran de la normativa i sobretot d'aquests espais d'interfície entre allò que separava el correcte de l'incorrecte i la incomoditat que li proporcionava de traçar aquesta línia entre correcte i incorrecte, perquè considerava que les coses no havien d'enfocar-se així des del punt de vista del que era el bon ús de la llengua. Era un gran coneixedor de la llengua, tots ho sabem, i quan vam prendre aquesta aventura juntament amb Jordi Mir, Solà hi posava tot l'entusiasme, tot l'entusiasme i l'engrescament que arrossegava el que treballava amb ell. El Jordi hi posava la persistència, el treball tenaç, el dia a dia, i formaven un equip, com podem veure, molt complementari, gràcies al qual tenim això. Tenim aquesta gran obra, que són les obres completes de Pompeu Fabra. Gràcies també a la Direcció General per la col·laboració que va prestar per poder acabar tot això, i gràcies a l'editorial, perquè també ha tingut una santa paciència, perquè avui, una santa paciència, i a més, ha hagut de fer moltes filigranes des del punt de vista, ens consta, empresarial, perquè la continuació d'aquest desè volum no es mogués de l'editorial Proa, que havia començat precisament aquesta col·lecció. Estem contents, Adelaida, de veure't novament a l'Institut. Feia temps que no ens vèiem, entre la pandèmia i tot el que passa pel món, i esperem que tots estigueu també contents d'haver sentit a la professora Neus Noguer, que ens ha parlat d'aquestes desarticulacions o desavinences, o no sé com ara no recordo exactament la paraula que has dit, però estic contenta, doncs, que el tema t'hagi motivat i que això pugui ser una línia de treball que en endavant es pugui explorar molt més. Gràcies a tots els que heu participat en la presentació d'aquesta obra. Moltes gràcies, Teresa, presidenta de la secció. Haig de confessar que quan se'm va informar, ja fa temps, que es faria un desè volum d'índex després d'haver acabat amb el novè i la sensació que l'obra completa ja era completa, efectivament, em vaig preguntar si calia aquest desè volum en paper, que un volum digital era adequat, però en paper no ho tenia clar. Haig de dir que després d'haver-lo fullejat molt per sobre, com podeu imaginar,
I després d'haver assistit a la presentació, doncs estic content de que els dubtes que tenia s'han esvaït, estic content que el volum estigui aquí i que s'hagi pogut presentar. Tal com s'ha dit, la confecció d'aquest volum no ha estat una cosa fàcil. Això en Jordi Mir té molt a veure, com és lògic. També, tal com s'ha explicat, la feina de confegir físicament l'índex, el cercador especialitzat que s'ha millorat, tal com se'ns ha dit també, i la digitalització de l'obra fabriana. Tot això és un paquet que doncs, val la pena de commemorar, de celebrar, que és el que fem avui. I s'ha volgut recordar també el traspàs fa 10 anys de Joan Solà, com a ell segurament li hagués agradat, també s'ha dit, molt content també d'haver saludat a l'Adelaida després de tant temps, amb una revisió molt suau. A mi m'havia espantat quan havia vist això de les discrepàncies, però he vist que són no només entre cometes, sinó amb lletra petita, unes discrepàncies molt d'estar per casa, per dir-ho així, excepte alguna. No? Per tant, entenc que això ha donat a l'acte una rellevància important també. Vull recordar que Joan Solà i jo érem vicepresidents del segon mandat de Salvador Giné, com a president de l'Institut, en Giné, i que va ser en aquest paper, jo no puc dir res, que, com que no soc filòleg, sobre el seu paper, ja ho han dit els que han intervingut, va ser Solà qui va iniciar els primers contactes, i per tant, això doncs, just abans del 2010-2009, per tal que la secció filològica primer i l'Institut després, en tant que Acadèmia de la Llengua, l'Institut, abandonessin la política de negació del pa i la sal, que era la que imperava llavors a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Uns quants anys després, això ha començat a ser així, encara que de manera tímida, però profitosa, com vostès saben. Vull recordar també que la bonomia de Solà, amb aquest paper de vicepresident que varen compartir durant molt temps la direcció de l'Institut, junt amb la resta de companys, naturalment, que no vaig conèixer com a professor, però de qui llegia els seus articles i la columna als diaris, que per un llec en llengua com jo doncs, eren molt aclaridors, alguns molt complicats, ho haig de dir, espero que amb les obres completes de Fabra i amb algunes d'aquestes postil·les doncs, ho resolgui. Naturalment, vull acabar felicitant Jordi Mir, que amb Joan Solà va iniciar les obres completes, que les ha pogut dur a terme amb satisfacció, amb aquesta tossuderia que s'ha esmentat, a Anna Pineda i el seu grup, que ha fet la tasca feixuga i poc lluïda, però absolutament necessària i valuosa de confecció d'índex i d'aquests complements, a Josep Lluc, d'Edicions Proa, per l'edició magnífica d'una obra tan complexa i amb qui comparteixo personalment algun negoci editorial, Lluís Disseguirre i també aquí treballat amb ell, responsable d'aquesta digitalització de les obres completes. I també, naturalment, a Maria Teresa Cabré, que ha organitzat l'acte i que em sembla que deixarà ben poques coses a fer a qui la succeeixi en la presidència de la secció filològica, que sota la seva direcció ha desenvolupat molta i molt bona feina. I, naturalment, a la directora general, Esther Franquesa, per acompanyar-nos i aquí demano que transmeti a la consellera de Cultura l'agraïment a ella i a tots els consellers de Cultura que l'han precedida, que ens han ajudat amb aquest suport constant, no només econòmic, que és important, però no només econòmic, i per tal que aquesta magna obra arribés a bon port, com avui hem vist que hi ha arribat. Gràcies a tots vostès. Prenc la paraula un moment per dir-vos que estic realment feliç de poder-vos acompanyar en aquest acte que presenta la baula última que facilita la consulta d'aquests milers de pàgines de l'obra de Fabra amb l'índex, que era el que ens faltava per guiar-nos, per poder-hi transitar còmodament i per poder aprofundir en els 9 volums que la conformen.
com s'ha esmentat en diverses ocasions en aquest acte, ja el 2002 el govern de Catalunya, juntament amb el govern de les Illes Balears, i això ho vull remarcar especialment, i amb l'IEC, van decidir de posar a l'abast de tothom, a l'abast dels estudiosos, però també del públic en general, l'obra ingent de Fabra. I en aquell moment el govern, els dos governs i l'Institut ja van veure i continuem veient, òbviament, que era i és innegable la transcendència per al català de l'obra de Fabra, però no només per al català, sinó també per tota la romanística. Fabra convertir la llengua d'aleshores, del seu temps, en la llengua nacional i, a més, la va fer indefinidament apta, o la va preparar perquè fos indefinidament apta, com deia Carla Riba. I aquesta obra, òbviament, s'havia de conèixer i s'havia de fer conèixer. A finals del 2017, preparant l'any Fabra, el govern de Catalunya tampoc no ho va dubtar i va dir que sí. Va dir que sí a ajudar a estendre la difusió de l'obra, a fer-la conèixer una mica més i amb els instruments d'avui, amb la digitalització que corresponia. I també no va dubtar a dir que sí, que faltava també en paper l'índex que avui presentem i que ens permet també de guiar-nos en paper, com també ens permet la digitalització de guiar-nos des del punt de vista tecnològic, des de qualsevol punt del món. Fabra va treballar, això ho sabem, sembla que tots els que som aquí sempre, molt, i ho va fer no pas només com una feina lingüística, sinó que ho va fer com un deure filològic i nacional. I jo crec que el govern de Catalunya, tots els, amb els consellers i els representants polítics que hi ha hagut al llarg de tots aquests 20 anys i al llarg de tota des de la democràcia, li ha correspost també com un deure nacional. L'obra de Fabra va ser molt ambiciosa i s'ha de dir que el projecte per compilar-la també ho ha estat molt ambiciosa per poder-la posar a les nostres mans íntegrament i amb aquest doble vessant, un clic i també en paper. Com ha dit Jordi Mir, segurament el factor Fabra caminava sol i ens feia caminar a tots, perquè Fabra ho mereixia i perquè la llengua ho exigia, i per tant, doncs, segurament si només hem seguit que l'esperit de Fabra. Joan Solà, que recordem avui en aquest acte especialment pels 10 anys que fa que l'enyorem, amb Jordi Mir, que n'han estat directors i promotors, amb aquests 30 especialistes que l'han fet possible, doncs el que han aconseguit és seguir l'esperit també de Fabra, perquè ho han fet de manera excel·lent i han estat continuadors fidels d'ell mateix, amb el rigor de Fabra, amb l'entusiasme, amb la vocació i amb aquesta tossuderia que em sembla que us caracteritza a tots tres, a Fabra, a Solà i a Mir. Això sí que ho teniu compartit clarament, a més de la vocació per la llengua i del coneixement per la llengua. I com deia Isaguirre, aquí hi és tot, aquí hi ha la mà per obrir la porta dels nou volums, i és tot. Hi ha el pensament, el coneixement tècnic i la idea sobre la llengua de Fabra en aquests nou volums, que són a un clic, com deia, i així tenim el gramàtic, el lexicògraf, el conferenciant, el docent, el conversador, el traductor, l'articulista, el sociolingüista, per facilitar l'anàlisi o el treball, la recerca, la interpretació i també el debat. Tot completat, a més, amb els estudiosos que en fan encara una obra més completa i més interessant, amb cronologia i amb bibliografia. És una obra impecable que es pot consultar des de tot arreu del món, i ara qui té l'ordinador no en català, doncs hi pot accedir també a la interfície en anglès. És una bona cosa també descobrir que no hi ha cap falla en la tecnologia de la casa que acull aquest acte, i estem contents que aquest cercador que vam presentar també avui
hagi presentat les seves millores, perquè això també és propi de l'evolució de la societat i de la tecnologia i de la recerca. Des de qualsevol punt del món, per tant, ara es pot consultar, ja es podia consultar, ara es pot consultar una mica millor aquesta obra impecable de Fabra que va permetre aquest pas de gegant que m'he referit abans i que va posar la llengua a l'abast de tots els qui la parlem i l'escrivim, en diguem com en diguem. Avui el que fem és obrir la porta una mica més amb aquest índex, obrir la porta al llegat d'aquesta feina de tota una vida, transcrita en milers i milers de pàgines, amb una feina de molt valor feta al darrere, aquesta feina tan transcendent que fan els filòlegs i els tecnòlegs i que no es veu moltes vegades, però que hi és, i que avui ens han presentat tan ben presentada l'Anna Pineda i Lluís d'Isaguirre, i que jo crec que també avui és un bon moment per valorar-la, perquè valorem els mestres, però també hem de valorar tots els equips que els mestres que treballen amb els mestres per fer possible les seves obres. Sabem que el que va fer Fabra ho va fer amb una idea, i avui aquí, en aquesta seu, crec que val la pena de recordar-la, que és per enfortir la llengua, per conèixer-la evidentment, però per enfortir-la sobretot, i per continuar treballant amb l'aspiració de plenitud de la sobirania de la llengua en tots els àmbits. Ell treballava i ens va oferir aquests 9 volums amb aquest desè que en permet l'accés, perquè fos emprada per tothom i que fos possible de fer-la servir en tota ocasió, i amb l'ambició que ocupés el rang que li corresponia com a llengua llatina, i jo hi afegeixo com a llengua europea de pes i dimensió similar a moltes altres llengües. A nosaltres ens correspon de perseverar en aquesta idea i amb aquesta ambició que compartim també tossudament amb els tres mestres que avui de fet honorem. L'obra de Fabra és com una casa i nosaltres en som els hereus, i volem continuar aquest llegat per molts i molts anys. Solà deia, mai no arribarem a saber del tot què és una llengua, què és la llengua, ni podrem descriure'n cap de manera completa en una gramàtica. Però jo estic convençuda que ell i ells, els qui l'han acompanyat en aquesta trajectòria de fer l'obra i de completar aquesta obra amb el mestre Fabra per davant, ens l'han acostada i ens l'han fet més nostra. I per tant, avui nosaltres el que fem, jo personalment, com a directora general i en nom del govern, és agrair-vos-ho. Òbviament, prenc el guant que m'han llançat en començar de continuar en la mesura en què sigui possible aquesta obra i que arribi a totes les biblioteques i a tots els punts on aquesta obra pugui ser seguida. I el que sí que vull fer és agrair i dir simplement gràcies, mestre Fabra, gràcies Jordi Mir i in memoriam Joan Solà. Gràcies. Moltes gràcies. Es clou l'acte aquí i espero que hagueu gaudit, tant com he fet jo, de les presentacions. I ara s'ha d'utilitzar aquest volum, naturalment.